L'entrada avui de vent de component nord fa que dins la badia d'Alcúdia la situació demà sigui una mica alterada. Així teníem el cel, però totalment destapat. I la temperatura ha quedat una mica frenada. En aquest sector de les illes, 28 graus en aquestes hores. El vent bufa entre Gregal i Llevant i arriba als 30 km per hora. De Sant Bauló, al nord de Mallorca, cap al sud de l'illa de Menorca. La situació de la mà com veus, totalment tranquil·la. Sí que està alterada al nord de Menorca, amb ones que superen ara el 1,10 m, però a Vinigaus el temps era totalment tranquil. La mà plana, el cel destapat i temperatura, que també havia pujat fins als 28 graus, 64% d'humitat. El vent bufa fluix del nord-est. I el cel estava mig ennigulat. Avui a primeres hores a Eivissa, des de Set Salines. Veiem els núvols baixos, sensació de basca. La humitat ara del 75%. La temperatura ha pujat fins als 29 graus. I atenció, una mínima en aquest sector d'Eivissa que no ha baixat de tota la nit dels 25 graus. Bon dia. Situació meteorològica marcada un dia més per la tranquil·litat. La temperatura encara és ben elevada a molts punts de les illes, però baixa respecte a la d'ahir. Ahir en aquestes hores dèiem màximes de 38-39 graus a l'interior de Mallorca i avui queden més frenades. A Inca, per exemple, hem arribat a una punta de 35 graus, 34 a molts sectors del ponent i mitjorn de Mallorca. Tot això després d'una matinada de temperatures mínimes molt i molt elevades. Fixeu-vos, per exemple, cap a la zona de Menorca i també del nord de Mallorca. Ha bufat el vent bona part de la matinada de component nord, feia que la temperatura quedés alta, 25 graus de Ciutadella, 25 també la mínima registrada a Fornells, Es Mercadal, 24 la de Ló. També a punts de Menorca, aquests 25 graus d'Alcúdia, a la zona del Moll de Pollença, 26 graus de temperatura mínima, 23 a Artà, 22 a Solla, 25 també cap a la zona de Palma, a Portopí. A Eivissa i a Formentera també ben elevada la temperatura, a punts de Vila, 25 de mínima, 23 la mínima de Sant Antoni, 19 la més baixeta de Sant Joan de Labritja i a Formentera, avui per exemple, a Sant Francesc, de tota la matinada no han baixat dels 24 graus. La situació tranquil·la, un dia més tenim el cel pràcticament destapat i de fet ahir a hora baixa la posta de sol també va estar marcada pel cel totalment destapat. Des de Porto Colom, imatge de cel destapat. Una altra imatge des de Ciutadella, la posta de sol tranquil·la, cel net, la situació la mà tranquil·la. Des de Buix, així teníem avui les primeres hores del dia, just acabat de sortir el sol, presència d'alguns núvols baixos. Una altra imatge des de Solla i ens mostra aquests núvols que avui també han estat presents a punts de la Serra de Tramuntana, va que humitats per damunt del 70%. I aquesta imatge ens mostra com l'arribada del vent del nord-est ha fet que la zona del nord de Mallorca, en aquest cas a Cala Molins, a Pollença, la situació a la mà com veus alterada, amb ones de prop d'un metre. El cel, però, totalment destapat. Veiem com ho tenim ara mateix en directe i com tenim les temperatures. De moment una situació tranquil·la, a punts de Formentera. El cel està destapat, la temperatura 29 graus en aquestes hores, 75% d'humitat, el vent bufa de llevant. I d'aquesta imatge de la Sabina ara a un altre sector de les illes, el ponent de Mallorca. Ara mateix a Santa Ponça també tenim el cel destapat, 31 graus, amb una màxima que ha arribat a pujar durant el matí fins als 34, bufa l'embat, 60% d'humitat. I de Santa Ponça ara a Menorca. Amor, el temps també és tranquil. Està marcat per l'arribada de vent del nord-est. Es Gregal, 62% d'humitat, 28 graus ara mateix. Cap a Amor, el vent ha arribat a bufar fins als 35 km per hora i el cel, com veus, com a la resta de les illes ara mateix, totalment estirat. I sí que veiem en les imatges del Meteosat d'avui a primeres hores com hi havia aquests núvols baixos, dominant el temps d'Eivissa i de Formentera. Boires cap al sud de les Balears no han arribat a l'arxipèlag. En canvi, Mallorca, Menorca, bona part del matí han tingut el cel totalment estirat. Situació tranquil·la a la zona de l'arxipèlag, moderació de la temperatura, però sí on continua l'onada d'aire africà escapa a la zona de la península en temperatura que ja arriba a superar en molts sectors, Extremadura i també d'Andalusia, els 42 graus. De moment, una situació aquí a les illes de temps una mica més fresc gràcies a l'entrada de vent de component nord que s'imposa a la zona del nord-est de la península i també a la Mediterrània Occidental.
entre aquest vent del nord i fa empènyer una mica aquesta massa d'aire càlid. Continua la zona de la península, però aquí a l'arxipèlag en quedam una mica al marge. De fet, fixeu-vos, dissabte a migdia ja quedarem una mica al marge, passarem per davall de l'isoterma de 20 graus a 1.500 metres. Quedarem Mallorca i Menorca per davall d'aquesta temperatura. Per tant, una situació de baixada del termòmetre, baixada lleugera en molts sectors de l'arxipèlag. Avui a la baixa, un temps tranquil, el cel estarà destapat a Menorca, entrada de tramuntana que fa que el sector nord de Menorca i també la zona del canal de Menorca hi hagi maró, amb ones entorn a un metre d'altura. A la resta, la situació és més tranquil·la, el cel destapat pràcticament arreu de les illes, qualque núvol baix a la serra de tramuntana i també a Eivissa i a Formentera, però serà poca cosa. I temperatura més frenada, especialment notam aquesta baixada de temperatura al nord de l'arxipèlag. Demà divendres, temps tranquil. També tindrem el cel destapat a primeres hores, arribarà qualque núvol a darrera hora, però serà poca cosa. El vent bufarà moderat, especialment aquesta propera matinada i a primeres hores de demà, i la situació marítima un poc més complicada fins i tot que la d'avui. Ara és de forta maror, amb ones que arribaran a superar al nord de l'illa els 2 metres d'altura. Al sud, tranquil·litat, amb mar, rissada i marejol, i temperatures sense massa canvis, semblants a les d'avui, amb unes màximes entorn als 28-29 graus. A Mallorca també es deuen a principi del dia, el cel estarà destapat, qualque núvol baix, que serà poc important, i després a darrera hora podran arribar alguns núvols, ja demà vespre fins i tot cap a la zona del nord de Mallorca, també cap a la banda de la serra de Tramuntana. Temperatures sense massa canvis, amb unes màximes que se situen entre els 33 graus de Palma, també cap a l'interior, i més frenades a la zona del nord, amb 29 graus de màxima, per exemple, cap a la zona del port d'Alcúdia. A Eivissa i a Formentera també tens tranquil, cel destapat demà, bona part de la jornada, se pot atracar qualque bany de boira cap a la zona de les Pitiuses. En principi, temperatures sense massa canvis, 29 graus, per exemple, màxima de Vila, i entorn als 32 graus a Sant Antoni, 31 graus a Sant Joan. Demà a Formentera també ens situarem en temperatura màxima entorn als 29 graus. Aquesta propera matinada, temperatura ben elevada, costarà que baixi també el termòmetre i ens situarem en mínimes entorn als 24-25 graus en molts sectors de les Pitiuses. Situació a la mà, marcada aquestes properes hores per l'entrada de tramuntana, arribarà a cops de força 5 aquesta propera matinada, demà a primera hora al sector, sobretot de Menorca, i ara fins i tot de marejassa a primera hora amb ones que superaran puntualment els 2,5 metres. També situació més complicada a la zona del ponent de l'arxipèlag, en aquest sector, àrees de maror. I aquestes properes jornades es manté de moment el termòmetre bastant frenat. Dissabte, a l'entrada encara de vent del nord, alguns núvols a Menorca, nord de Mallorca, cel destapat a Eivissa i a Formentera, i temperatures un pèl per davall que de les que tenim avui. Per diumenge el cel estarà destapat, temperatures sense grans canvis, i sí que a inicis de la propera setmana tornaran a remuntar una altra vegada les temperatures. De moment, però, queden una mica més frenades. Tot això gràcies a l'entrada de vent de tramuntana. Bon dia.